Bona tarda. Com a regidora d'Igualtat i en representació de l'Ajuntament de Tossa, us faré una lectura d'un extracte del manifest institucional d'avui, dia 25 de novembre, el Dia Internacional per l'Eliminació de la Violència contra les Dones. Volem espais lliures i segurs, volem la implicació de tothom. Avui, 25 de novembre, tornem a denunciar aquesta greu vulneració dels drets humans de les dones i nenes arreu del món. I tornem a dir prou a totes les formes de violència masclista. És imprescindible visualitzar i reconèixer les violències masclistes com una qüestió estructural que atempta contra els drets humans i que ha de ser abordada des d'una perspectiva integral per part de les administracions, les institucions i la societat civil. Cal trencar estereotips i deixar clar que la violència masclista pot donar-se en l'àmbit de la parella o la família, però també en l'àmbit laboral, polític o social. I cal tenir present que la violència pot prendre moltes formes més enllà de la violència física, com és el cas de la violència psicològica, econòmica, sexual, digital o vicària. Les darreres estadístiques constaten que 8 de cada 10 dones ha patit alguna forma de violència masclista. Així mateix, el 65,2% de les dones declaren haver patit algun tipus de violència sexual al llarg de la seva vida. Algunes d'aquestes agressions són molt greus i estan penalitzades per la llei, però d'altres, en moltes ocasions, són situacions quotidianes, com mirades, gestos, xiulets, comentaris grollers, ridiculitzacions, opinions sobre el físic o invasions de l'espai físic i personal, que formen part d'un assetjament constant que les dones patim des de molt joves. Per això afirmem ben alt i clar que volem espais lliures i segurs i volem la implicació de tothom. Avui, 25 de novembre, l'Ajuntament de Tossa, com a institució política del país, ens comprometem a dedicar tots els esforços i recursos necessaris per garantir que els espais siguin segurs i les vides de les dones siguin lliures. Per això, abordarem totes les formes de violències masclistes, les més invisibles i les més visibles, les que es produeixen en la intimitat i sobretot les que es produeixen en els espais públics. Treballarem per garantir el dret de totes les dones, infants i adolescents en situació de violències masclistes. Vetllarem per la millora constant del treball en xarxa i de la coordinació de tots i totes les agents que intervenen davant les violències masclistes, així com de l'atenció psicològica i l'assessorament laboral i jurídic, entre altres serveis. Potenciarem les polítiques de prevenció i sensibilització de les violències masclistes, especialment d'aquelles adreçades a la comunitat educativa, aprofundint en la coeducació com una eina transformadora. Continuarem impulsant els programes de masculinitats alternatives amb propostes de sensibilització i prevenció, amb estratègies diferenciades per la població adulta, jove, adolescent i infantil. Per fer-ho possible, treballarem de costat amb les entitats i el moviment feminista per continuar avançant juntes en l'abordatge de les violències masclistes, en tots els àmbits, i per continuar innovant-lo. Implicarem encara més els agents clau dels nostres municipis per la sensibilització, prevenció i intervenció davant de l'assetjament i les agressions sexuals a l'espai públic, perquè els espais són de totes. Visca la lluita feminista!